Hola, soc Lugo Ponce, alumne del Col·legi Sant Josep Gràcia de les Carmelites Missioneres i avui estic aquí per explicar-vos una activitat molt divertida que s'ha celebrat a la meva escola. Es tracta d'una experiència d'aprenentatge motivadora i sorprenent que porta com a nom Els ulls de la història. És un recurs que ens facilita l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i que gràcies a una experiència en realitat virtual ens trasllada les pintures rupestres de la Roca dels Moros. Només vam necessitar unes ulleres de realitat virtual per viure l'experiència, però l'entorn, que era superfuturista, ens va encantar. Va ser un aprenentatge 100% immersiu i vivencial. Ens va encantar. Només volíem repetir.